I per això volies llegir... Joan Sivecas va afirmar que una de les principals causes de mortalitat en la nostra societat són malalties de tipus cardiovascular, infarts, accidents i càncers. Per prevenir-ho, Sivecas va assegurar que cal tenir una bona i equilibrada alimentació basada en la piràmide dels aliments, descansar correctament, fer exercici 3 o 4 cops a la setmana, evitar tòxics com el tabac o l'alcohol i plantejar-nos els problemes amb més positivitat. Els hàbits s'han de començar, contra més aviat millor. Això està clar, contra més aviat es comencin, millor, perquè són hàbits. I els hàbits costen molt de canviar. Quan una persona té una determinada edat, fer-li canviar els hàbits costa molt. Per això tindria que ser una conferència més dirigida doncs, a la gent jove. Més que, bueno, els grans ja està bé, però costa més això. Si bé que es va dir que una dieta inadequada, el tabaquisme o el sedentarisme són alguns dels problemes que generen diabetis, hipertensió i colesterol. El doctor va afirmar que el sistema sanitari actual és car i poc efectiu a l'hora de generar salut i que cal una medicina més preventiva. De cuidar-nos, de fer coses que ens facin sentir bé. Això té a veure amb saber què ens fa sentir bé.